Aleta. Vinga, comencem. Qui té cura de la cuidadora? Hi ha una pregunta que gairebé ningú no es fa i que ho sosté tot. Qui cuida la cuidadora? Perquè després de la persona dependent hi ha una vida que també es va desgastant en silenci. Mares que no descansen, pares que no desconnecten, famílies que viuen en alerta constant i no perquè vulguin, sinó perquè no hi ha alternativa. El sistema parla d'ajuts, lleis i drets, però a casa la realitat és una altra. La cuidadora mai no descansa, no té cap de setmana, no entén de festius. I el més dur és que moltes vegades aquest esforç ni es veu, ni es reconeix, ni se sosté. Cuidar hauria de ser un acte acompanyat, no una càrrega invisible, perquè quan el cuidador es trenca, tot es trenca. A fondo. A fondo.